Divendres dia 7 d'octubre a les 7 de la tarda obrirà les portes de forma oficial la nova biblioteca Pilarín Vallès. L'acte inaugural que ha preparat el consistori estarà a l'alçada de la construcció, amb un espectacle sorpresa just després de tallar la cinta inaugural. La nova biblioteca s'ha ideat com un centre cultural més enllà del que entenem per una biblioteca convencional. L'exemple s'ha pres de les biblioteques del nord d'Europa, on els edificis i les activitats que s'hi fan estan en total concordança. A més dels espais dedicats a la lectura i l'estudi, també comptarà amb un espai de creació artística i musical, amb un estudi de gravació, així com una sala polivalent on els estudiants universitaris hi podran accedir de nit durant l'època d'exàmens. També tindrà un espai per als més menuts, un espai presidit per un mural dibuixat per la mateixa Pilarín Vallès, i també tindrà sales de jocs interactius. Prenent l'exemple de l'Atlàntida, la Biblioteca Pilarín Vallès també tindrà un bar-restaurant adjacent, sent així un punt de trobada clau dins la ciutat. La construcció, a més, vol ser un homenatge a les víctimes de l'atemptat d'ETA a l'antiga caserna de la Guàrdia Civil que ocupava aquesta ubicació a la ciutat. Totes elles hi són representades en els arbres plantats a la plaça que dona accés a l'edifici, un edifici que s'ha encarat cap al riu, donant així obertura cap a la ciutat. La inauguració es podrà seguir en directe a través de Canal Taronja Televisió i per al canal de YouTube de l'Ajuntament de Vic.